Doncs avui substanciarem en aquesta sessió de la Comissió d'Estudi la compareixença del doctor Gregorio Garzón Clariana, catedràtic de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona i també exjurisconsult i exdirector general del Servei Jurídic del Parlament Europeu, del 1994 al 2006. El doctor Garzón és autor de nombroses publicacions sobre matèries de dret internacional o de dret europeu. Ostenta des del 2009 una de les càtedres Jean Monnet ad personam de dret de la Unió Europea, en el marc de la qual desenvolupa el projecte Democràcia i dret a les institucions europees, subvencionat per la Comissió Europea i la Universitat Autònoma de Barcelona, i que té com a objectiu millorar la comprensió del paper de la democràcia en els processos de decisió de les institucions de la Unió Europea. Precisament, els profunds coneixements del dret i de les institucions europees adquirits al llarg de la seva trajectòria professional i acadèmica, llarga i fecunda, fan que les aportacions del doctor Gregorio Garzón als treballs d'aquesta Comissió d'Estudi del Dret a Decidir siguin ben destacables i benvingudes. Vull, amb aquestes paraules, agrair-li al doctor Garzón la seva presència avui aquí. És una de les persones que ja des de l'inici de la comissió havien parlat de cridar-la i de fer-la venir a la comissió. Com saben vostès, fins ara hem tingut compareixences d'experts constitucionalistes o de dret internacional o bé polítics de diferent ideologia, però ens faltava tenir el coneixement i la sabidoria d'alguna persona que hagués estat durant molts anys a les institucions europees. Sense més, li passo la paraula, si bé vull saludar els dos professors que avui l'acompanyen i que són la senyora Maria Esther Jordana i el senyor Ferrer Brunet. Benvinguts i iniciem aquesta jornada amb la paraula del doctor Gregorio Garzón. Moltes gràcies, senyora presidenta. Una de les coses, de les nombroses coses agradables que estic visquent d'ençà que he tornat de les institucions europees és que si hi ha persones amables i de bona voluntat que presideixen, et fan un elogi abans de començar, cosa que s'agraeix i que et dona una mica de moral, perquè les institucions europees això només ho fan si s'escau quan acabes, però no vas precedit d'una bona presentació. Dit això, efectivament, intentaré explicar des de la meva experiència internacional com es veu el procés endegat a Catalunya i com el poden veure les institucions europees. No es tracta aquí d'indiscrecions, per dir-ho d'alguna manera, o de tenir informació privilegiada. Jo, de tota manera, ja fa uns anys que no visc a Brussel·les, però sí de fer una anàlisi de les manifestacions que s'han anat produint per part de les institucions europees i d'una banda, també de veure quines poden ser les perspectives. Tenim present el background del que un pot conèixer de les institucions i del dret europeus. Vull advertir per això que la meva perspectiva és més aviat institucional i jurídica. Jo no seria la persona més indicada per dir-los quina és la percepció que tenen els grups parlamentaris del Parlament Europeu o els partits polítics a nivell europeu. Això qualsevol dels diputats catalans estaria molt més ben situat que jo per fer-ho, evidentment. És una altra perspectiva. Jo he estat conseller jurídic i això vol dir que no tinc només una perspectiva, per dir-ho així, professoral, sinó que per mi és molt important distingir el que podria ser, o fins i tot el que hauria de ser, del que és, efectivament, en un moment donat de l'estadi de la construcció i del dret europeus. Aquesta és una cosa de la que ja aviso, i aquest exercici de distinció, no cal dir-ho, no sempre és gratificant, començant per la persona que la fa, la distinció, perquè de vegades arribes a resultats que personalment no et complauen, però això és com el metge que dona un diagnòstic que no li agrada gens haver de donar. No està a les seves mans
canviar la malaltia del pacient. Dit això, començaré, perquè es vegi que de tota manera també soc professor, amb una nota erudita. En Johann Gottlieb Eichensius, un jurista alemany del segle XVIII, dels que encara escrivien en llatí, distingia entre dues classes diferents d'opinions que pot donar un jurista. D'una banda, els dictàmens o informes sobre qüestions de dret, i d'altra banda, els avisos o els pronòstics del que pot passar, de quines serien les conseqüències si s'emprenen determinades accions. Jo en aquesta exposició intentaré fer una mica de les dues coses, penso que les dues coses poden interessar, i primer de tot volia repassar i desxifrar les posicions que han anat prenent els presidents i altres representants de les institucions europees, algunes recents, sobre el procés català. El cas català es veu a Europa, òbviament, en un context més general. El context on hi ha també el cas d'Escòcia, el cas de Flandes i altres casos, potser no tan punyents o coneguts, però que també, naturalment, causen preocupació, com a mínim són objecte d'atenció a Brussel·les. Si analitzem el que han dit les institucions europees sobre aquest grup de casos més o menys similars, hi podem trobar, penso, 4 elements. El primer element és la idea que es tracta, en aquests processos es tracta de qüestions internes dels estats afectats i no de problemes sobre els que la Unió Europea s'hauria de pronunciar. Aquí podria donar diversos exemples, però donaré el del president del Parlament Europeu, el senyor Martin Schulz, el proppassat 3 de novembre, quan va dir que la Unió Europea no pot prendre posició sobre la qüestió catalana i que l'hem de solucionar aquí. Això és un exemple d'aquestes posicions. És significativa, perquè precisament el senyor Schulz, com saben, és un coneixedor de la literatura catalana i molt interessat per la cultura del país. Això no ens ha d'estranyar perquè l'article 4 del Tractat de la Unió Europea, que s'ha afegit al Tractat de Lisboa, el paràgraf 2, sobre el que s'anomenen els contralímits, ara està molt de moda per als contralímits, que són els límits que pateix la Unió Europea com a contrapartida als límits que pateixen els estats membres per ser membres de la Unió Europea. Són aquests els contralímits, i en aquest apartat sobre els contralímits es diu concretament: la Unió respecta la igualtat dels estats membres davant dels tractats i també llurs identitats nacionals inherents a llurs estructures polítiques i constitucionals fonamentals, inclòs el sistema d'autonomia local i regional. La Unió respecta les funcions essencials dels estats, particularment les que tenen per objecte garantir llur integritat territorial, mantenir l'ordre públic i protegir la seguretat nacional. Final de la citació. Per tant, si aquest és l'estat de coses del tractat, no ens ha d'estranyar que el senyor Schulz prengui aquesta posició. La segona afirmació és que en cas de secessió de part dels actuals estats membres de la Unió Europea, els nous estats que sortirien de la secessió no serien ipso facto estats membres de la Unió Europea i, per tant, els tractats de la Unió no s'hi aplicarien. Això no és nou, perquè el primer que ho va dir va ser el president Romano Prodi en unes declaracions oficials, una resposta oficial a qüestions parlamentàries l'any 2004, fa 10 anys ja d'això. Però s'han anat repetint i així, per exemple, el proppassat 12 de desembre el senyor Van Rompuy, el president del Consell Europeu, ho va tornar a repetir en termes molt similars al del president Prodi. Això significa, sobretot, que en cas de secessió, des del punt de vista dels presidents d'aquestes institucions, es produiria una discontinuïtat en els drets que gaudeixen
els ciutadans, les ciutadanes i les empreses dels estats, per exemple, Escòcia o Catalunya, pel fet de llur pertinença actual a la Unió. El tercer aspecte que vam trobar és que el cas que els nous estats independents volguessin ser membres de la Unió Europea, cosa que naturalment no és cap obligació jurídica, en aquest cas s'hauria de seguir el procediment previst pel Tractat de la Unió per l'admissió de nous estats membres. Aquí hi ha diverses declaracions concordants, entre altres, unes molt recentes, del president de la Comissió, el senyor Barroso, i de la vicepresidenta de la Comissió Europea, la senyora Reding. Ho dic perquè això són declaracions específicament de la Comissió Europea, no conec altres manifestacions d'altres institucions en aquest sentit. Bé, això faria entre nosaltres que hi hauria un cert paral·lelisme curiós entre la situació dels nous estats, d'aquests nous estats, i la situació que es dona quan un estat membre dels actuals es retirés de la Unió Europea i volgués entrar de nou. Perquè si volgués entrar de nou, efectivament, se li aplicaria el procediment general. Un paral·lelisme curiós. I finalment, el quart aspecte, en el qual han insistit recentment el president Barroso i la senyora Reding, és que, segons ells, l'adhesió de Catalunya o d'Escòcia no serien ni fàcils ni ràpides. El senyor Barroso ha dit, en el cas d'Escòcia, que l'entrada seria extremadament difícil, cito literalment, si no impossible, al final de la citació, i la senyora Reding, un accent una mica dramàtic, ha dit, no vull perdre Catalunya. És aquesta tesi de fons. No entraré directament a comentar aquest darrer aspecte, perquè ara, senyora presidenta, el que jo faria és començar ja amb les meves observacions i els meus pronòstics. Aquí tenim dues qüestions o dos grups de qüestions, si volen. La primera és justament si és cert que en el cas que Catalunya o Escòcia esdevinguessin estats independents necessitarien demanar l'adhesió i seguir el procediment previst pel Tractat de la Unió com qualsevol altre nou estat membre, tal com ens ho estan dient des de les institucions europees. I la segona qüestió, o el segon grup de qüestions, seria més aviat si Catalunya o Escòcia quedessin fora de la Unió després i se'ls apliqués el procediment d'adhesió, quines serien les perspectives de llurs relacions amb la Unió Europea. I aquí obríem una mica més l'espectre, perquè no es tractaria només de la qüestió d'ingrés, sinó d'altres possibles alternatives. Respecte a la primera qüestió, s'ha de dir que aquí estem en un cas de successió d'estats. Ho dic perquè aquesta és una matèria ben coneguda, dret internacional pública, clàssica, els programes de l'assignatura, per dir-ho d'alguna manera, i també és clàssic que és una matèria complicada. Jo no he vist mai els estudiants contents si se'ls ha posat a l'examen per una pregunta de successió d'estats, perquè és una cosa tècnicament complicada, que té molts aspectes i on les solucions jurídiques no sempre estan ben establertes i canvien segons si es tracta de successió en matèria de tractats o de béns públics o de deutes o d'arxius, etc. Per tant, aquí centrem-nos en el que seria el cas, que el cas seria els efectes d'una successió d'estats en la pertinença a les organitzacions internacionals de què són membres, posem per exemple actualment Espanya, el Regne Unit o Bèlgica, si volem. Quins serien els efectes? Bé, aquí, d'una manera general, s'ha de dir que en els tractats constitutius d'organitzacions internacionals això no es contempla. No es contempla perquè quan els estats preparen els textos dels tractats, pensar ja en possibles transformacions territorials de l'estat els resulta clarament antipàtic i per tant això no es preveu expressament en els tractats. Però clar, hi ha evidentment una pràctica a les organitzacions, en aquests casos es produeix.
En general, la successió d'estats, com he dit abans, és complexa i hi ha diverses solucions, però per aquesta hipòtesi concreta s'ha de dir que la pràctica és quasiment uniforme, és gairebé uniforme. I quina és la solució? Doncs la solució és que l'estat membre que pateix una secessió continua sent membre de l'organització, si no desapareix del tot. Això és una altra hipòtesi que ja no és la secessió, naturalment. I, en canvi, l'estat producte d'aquesta secessió ha de demanar l'adhesió seguint els procediments habituals. Això es dona, per exemple, a les Nacions Unides, on ja va aparèixer de seguida, el cas va aparèixer l'any 47, al moment de la divisió de l'Índia i del Pakistan, es va considerar que l'Índia era la successora de l'Índia, va continuar sense problemes, però el Pakistan va haver de demanar l'admissió. I a partir d'aquí els exemples són molt nombrosos, no cal aquí fer esment un darrere l'altre perquè ja dic, n'hi ha molts. Pel que fa a altres organitzacions, aquesta línia de vegades ha patit petites alteracions. Però són els casos que no s'ha aplicat aquesta pràctica són molt excepcionals. N'hi ha un de conegut, que és l'Organització Mundial de la Salut. Per l'Organització Mundial de la Salut hi va haver un moment que hi havia tota una sèrie de nous estats i es va voler simplificar al màxim i, de fet, es va aconseguir una certa continuïtat. La raó no és molt difícil de comprendre. En el camp de la salut hi havia un interès general molt evident, però no deixa de ser una excepció a la regla general. Això convé que ho tinguem present com a context general ara quan entrem ja directament a la situació a la Unió Europea. La situació a la Unió Europea és diferent de la de les organitzacions internacionals tradicionals. Això m'agradaria recordar-ho, tall d'introducció, perquè si no hi ha coses que no es veuen bé, perquè hi ha dues característiques molt particulars. La primera és el principi de legalitat. A les organitzacions internacionals, com en principi en tot el dret internacional, molt sovint la pràctica va al dret, s'acaba fent un costum i això acaba sent dret. Això no passa en absolut en el cas de la Unió Europea i si vostès consulten la jurisprudència del Tribunal de Justícia veuran que tot sovint el Tribunal ha dit, però és una frase ja clàssica, que una simple pràctica, sobretot una simple pràctica del Consell, que acostuma a ser el pecador, una simple pràctica del Consell no és oposable a les altres institucions ni produeix cap efecte jurídic. I, en conseqüència, el Tribunal de Justícia amb freqüència ha anul·lat actes que no feien més que seguir una llarga pràctica. Però arriba un moment que hi ha un recurs i en aquest moment el Tribunal ho declara tot il·legal, sense ni pensar-s'ho. Això és perfectament fàcil i freqüent. La segona característica que té, això vol dir una cosa, de vegades aquí no ens ho amaguem sobre el tema que estem parlant, es parla de solucions pragmàtiques. Les solucions pragmàtiques són possibles en el camp de la Unió sempre que respectin els tractats, si no és il·lusori pensar. Quants cops he sentit els diputats del Parlament Europeu demanant solucions pragmàtiques i he dit de donar aquesta mala notícia. Això era freqüent. En segon lloc, tenim el fet que tenim el control del Tribunal de Justícia de la Unió, que a més té una jurisdicció molt ampla. Si agafem la hipòtesi, per tenir una hipòtesi, que Catalunya i Escòcia quedessin fora de la Unió després de llur independència, aquí de tota manera hi hauria la jurisdicció del Tribunal de Justícia. Podria haver-hi ciutadans o empreses que anessin allà i dient aquí m'han privat de tals drets i què passa, ja no els tinc o sí que els tinc? I finalment, doncs, aquest tipus de qüestions es resoldria amb la toga posada, no al Consell. Això és propi del sistema de la Unió Europea i, naturalment, no es dona a les organitzacions internacionals tradicionals.
Tenint present tot això, la bona qüestió seria quin és el pronòstic sobre la posició que podria prendre el tribunal. Seria la bona qüestió. Aquí el que s'ha de saber, per començar, és que, com a regla general, el que fa el tribunal, quan hi ha solucions de dret internacional, és aplicar aquestes solucions, excepte si veu una bona raó per no fer-ho. Aquesta és la línia de la jurisprudència de sempre, i alguns de nosaltres ens hem pogut il·lustrar fent pronòstics sobre sentències del tribunal precisament partint d'aquesta hipòtesi. Encertes molt més partint d'aquesta hipòtesi que si parteixes a la contrària, això és el mínim que es pot dir. Això també és normal perquè, entre altres coses, els tractats de la Unió són tractats internacionals, s'han d'interpretar segons les regles de dret internacional, i una d'aquestes regles, que us trobaran a l'article 31 del Conveni de Viena sobre el dret dels tractats de l'any 1969, és que les disposicions s'han d'interpretar a la llum dels principis rellevants, pertinents, de dret internacional aplicables. Per tant, aquí la pregunta és si hi hauria un element específic de la Unió Europea tan potent que faria que s'hagués d'arribar a una solució diferent de la que arriba al dret internacional públic. Aquests són els termes de la pregunta que es faria certament al tribunal. Aquí, això és la tesi del que podríem anomenar els drets adquirits dels ciutadans europeus, que ha desenvolupat la doctrina de l'ampliació interna de la Unió Europea. Aquesta doctrina el que ens diu, finalment, és que els ciutadans europeus, pel fet de ser-ho, havien de conservar certs drets i, complementàriament, també ens diu que els tractats no podrien atentar els drets democràtics d'aquests ciutadans. Són els dos eixos, si he llegit bé, fonamentals d'aquesta doctrina. Aquest és un enfocament, efectivament, atractiu i interessant, però ho diré immediatament, manca de base jurídica als tractats. No en té. Els drets dels ciutadans de la Unió són els que són, estan dits al tractat i a la Carta de Drets Fonamentals. També està dit quin és el procediment per ampliar la llista, per ampliar el catàleg de drets. I no hi ha més. No és una llista on puguis dir que hi ha drets implícits. No existeixen els drets implícits. Tens els del catàleg. Personalment, tinc pocs dubtes sobre aquest enfocament. Hi ha una altra qüestió, i és que, clar, la pèrdua de la nacionalitat, en els casos que estem parlant, d'Espanya, de Gran Bretanya o de Bèlgica, portaria automàticament la pèrdua de la condició de ciutadà europea. La ciutadania europea comporta drets que no es desprenen de la condició de nacional, drets addicionals, addicionen els drets que tenen els ciutadans dels estats membres, però no té una vida independent. L'adquisició, la pèrdua o la recuperació de la ciutadania europea en cada cas depenen de les regles de nacionalitat de l'estat membre corresponent. Això no es desprèn del tractat, poden veure l'article 20 del Tractat de Funcionament, però a més hi ha jurisprudència expressa. Hi ha una sentència del Tribunal de Justícia en l'afer Rothman de l'any 2010 particularment expressiva sobre aquest punt. Bé, passem ara, doncs, si els sembla, a la qüestió de les perspectives de les relacions amb la Unió Europea en el cas de la constitució d'un estat independent. Com vaig de temps, presidenta? Bé? Bé, aquí ja tenim dues coses, perspectives d'ingrés i alternatives possibles. Perspectives d'ingrés. És molt difícil, com ens ho dona a comprendre la comissió, seria molt difícil, aquesta seria la pregunta. Bé, aquí hi ha l'article 49 del tractat. L'article 49
és certament la disposició que imposa un procediment feixuc. De fet, hi ha dos procediments. Hi ha un procediment institucional, al qual participa la Comissió Europea, el Consell per unanimitat i el Parlament per majoria absoluta, però després hi ha un procediment intergovernamental, que són les negociacions entre els estats membres i el nou estat, i tot això s'acaba amb ratificacions autoritzades pels parlaments de tots els estats. Per tant, és un procediment feixuc, això em sembla clar, i com a més hi ha la unanimitat, doncs això ja ha permès que per consideracions, diguem-ho així, purament formals ja s'hagin fet pronòstics. De vegades molt pessimistes. Per exemple, la meva bona col·lega, la professora Araceli Mangas, la catedràtica de la Complutense, ha dit que seria gairebé impossible l'adhesió concretament de Catalunya, perquè s'està fent en condicions d'una deslleialtat molt gran i, a més, pertorbaria enormement el funcionament de la Unió Europea. Això ho he posat negre sobre blanc en un article que he publicat a tall de consideració jurídica. Bé, no tenim la mateixa concepció, el professor Mangas i jo, del que dona així el dret, probablement. Tenim també, en canvi, impressions optimistes. Per exemple, tenim un article de l'Ignacio Molina, publicat pel Real Instituto Elcano de Madrid, en què dona a comprendre que tot aquest procés, que estem parlant, aquests dos processos, es podrien dur a terme fins i tot abans de la independència, amb la qual no hi hauria cap discontinuïtat. Això és una perspectiva de no jurista, per això, que estic parlant d'un especialista en ciència política. I ho dic perquè jo no dic que sigui impossible, perquè una cosa que s'ha d'ensenyar sempre als juristes joves, mai no diguis mai, però de tota manera s'ha de veure una cosa, i és que per entrar a un nou estat membre les institucions europees han de veure el seu sistema constitucional i si aquest sistema s'adequa als estàndards europeus. Per això necessites tenir una Constitució, de manera que perquè la pel·lícula de l'Ignacio Molina fos possible, necessitaries tenir una Constitució ben abans de la independència, aprovada en condicions en les quals pugui ser vista com a tal Constitució, clar, no una Constitució teòrica fet per un grupet d'estudiosos, no, una Constitució fet per gent que ha sortit d'unes eleccions, etc. Tot això abans em sembla, potser hi ha altres mecanismes, però aquest mecanisme no penso que fos fàcil que es produís a la pràctica. Què es pot dir sobre això? Jo penso que aquí el que es pot dir és dir una mica quina és la pràctica i poca cosa més. Quina ha estat la pràctica fins ara? La pràctica fins ara és que les negociacions sempre han estat llargues, sempre, més o menys llargues, però sempre llargues, i de vegades complicades per factors completament aliens a la candidatura. M'explico. Recordaré primer que l'adhesió ibèrica d'Espanya i Portugal va haver d'esperar. Per què? Perquè Grècia tenia unes determinades exigències i com tenia el suport de França va tenir prou força per retrasar-ho tot. Els més joves d'aquí no ho saben, però almenys no se'n recorden, però aquest va ser el cas. Això va provocar un retard d'anys. En el cas de països com a Suècia, Àustria o Finlàndia, es van d'haver esperar perquè la Comissió Europea va inventar, i el Consell va estar d'acord, el principi que abans havien d'estar en una situació especial a l'anomenat Espai Econòmic Europeu i fins tot un seguit d'anys després no se'ls va voler admetre com a estats membres. I no parlem dels països d'Europa Central i Oriental,
Hi ha països, Txecoslovàquia i després Txèquia i Eslovàquia, Polònia i Hongria, aquests 4 pensaven que serien admesos pràcticament de seguida. Tots sabem que no ha estat així. Per què? Doncs perquè políticament es va decidir fer un paquet amb no sé quants estats més i fins que aquest paquet no hi va haver un acord, i un acord que a més era complicat perquè hi havia el tema de Xipre, etc., doncs no es va produir l'admissió d'aquests 4 estats que són els primers que van fer la transició cap a un sistema democràtic, cap a una economia de mercat. Per tant, aquesta és la pràctica, no és massa engrescador. Ara, això no vol dir que no es poguessin trobar solucions per accelerar les coses. S'han trobat a la Unió Europea solucions per accelerar moltíssimes coses, tots en som conscients, de manera que això és una qüestió que sincerament penso que no depèn d'aquesta mecànica. Aquesta mecànica s'ha de complir, certament, però es podria complir molt ràpidament o no tan ràpidament segons tota una sèrie de variables. Jo en puc imaginar unes quantes, amb la meva experiència, però probablement n'hi ha més. Una variable que em penso que tothom ja n'ha parlat és la reacció dels estats membres que pateixen la secessió. I això és bastant clar, perquè clar, una cosa és si hi ha un acord de successió, una altra cosa és si no n'hi ha, això està clar. La segona és si es tractés d'un cas aïllat o d'una sèrie de casos similars, això també podria tenir una influència. L'altra és la sensibilitat de certs estats membres en aspectes d'integritat territorial. No és cap casualitat que si Xipre no ha reconegut Kosovo, per exemple. Per Xipre la qüestió de l'integritat territorial és una qüestió clau. Hi ha estats que són més sensibles en això i del pes que se'ls deixés tenir arribat al cas. I aquest pes depèn ja de moltes més coses, interessos econòmics i estratègics que poden jugar en diferents sentits, si es poden apaigavar certs recels que podrien tenir certs estats, perquè, clar, jo m'imagino, ningú no m'ho ha dit, però jo m'imagino que per la banda francesa es deuen fer reflexions, perquè jo els hi puc dir, això sí que els hi puc dir, que quan va ser qüestió de la utilització del català a les institucions europees, membres de les institucions europees francesos es van fer la reflexió públicament. Jo me'n recordo perfectament de sentir una persona, el nom de la qual no diré perquè no era una reunió pública, i que ara ocupa un càrrec eminent al govern francès, dir, bueno, vostès faran el que vulguin, de tota manera això no va per mi, perquè els catalans francesos, segons les meves disposicions institucionals, mai, dic bé, mai, podran parlar en català a l'hemicicle, punt final de la intervenció. Aquestes coses poden intervenir també en aquests debats. Altres... Bé, això és la qüestió de les perspectives d'ingrés. Jo penso que aquí és tan imprudent ser molt optimista com fer prou d'un pessimisme excessiu. Jo respecto molt, naturalment, el nivell d'informació privilegiada que certament té el senyor Barroso, però aquestes coses també són molt evolutives. Altres possibles relacions amb la Unió Europea, i amb això acabo, senyora presidenta, doncs, bueno, està clar que els estats que no són membres de la Unió Europea poden concloure acords amb la Unió. Aquests acords poden ser diferents tipus, i n'hi ha en procediments molt més feixucs que d'altres. Els acords millors i més complets quins són? Els anomenats acords d'associació. Els acords d'associació exigeixen la unanimitat del Consell, l'aprovació del Parlament Europeu i a la pràctica, sovint l'acord dels parlaments de tots els estats membres, perquè hi ha una qüestió tècnica, si els interessa els explicaré després, que permet afegir això. No és molt ortodoxa, però és legal. Els tractats d'associació, quan es fan en un estat europeu, es consideren un pas previ a l'adhesió. I, per tant, són uns tractats molt significatius. Els més joves tampoc no ho saben, però potser
Però és per aquesta raó que la Comunitat Europea no va voler mai fer un acord d'associació amb l'Espanya de Franco, perquè mai no va voler donar a comprendre que hi havia una possibilitat d'adhesió en aquell moment. En segon lloc tenim acords sectorials, i aquests sectorials poden ser molts sectors i en molts casos la base jurídica aplicable es contenta amb la majoria qualificada del Consell, per exemple. Aquest és el cas dels acords comercials, per exemple, que són acords certament importants des del punt de vista econòmic. Per acabar en aquesta qüestió, els diria que, de tota manera, aquí també es pot exemplificar que molt depèn de les circumstàncies polítiques. Si vostès llegeixen publicacions que hi ha hagut sobre això, veuran citat no sé quants cops el cas del Kosovo per dir que el Kosovo està diabolitzat i ho estarà, perquè Europa no es podria governar amb petites entitats com el Kosovo, etc. I aquest és un discurs que surt freqüentment a discussions sobre els casos d'Escòcia i de Catalunya, encara que penso que no es poden comparar exactament amb el Kosovo, però surt aquesta comparació. Doncs bé, s'ha de saber que malgrat tot això, si vostès llegeixen les conclusions del Consell Europeu de juny de 2013, allà veuran que el Consell Europeu pren nota que el Consell ja ha autoritzat l'inici de les negociacions amb el Kosovo en vista de què? No d'un acord comercial, no, d'un acord que s'anomena Acord d'Estabilització i Associació. Acord d'Estabilització i Associació del Kosovo. Aquest exemple em sembla molt significatiu, a més, perquè, clar, Kosovo és un exemple d'independència unilateral i, a més, un exemple, com he apuntat ja abans, d'estat que no és reconegut per tots. És molt difícil, siguem sincers, pensar en ser membre de la Unió Europea si no s'és reconegut pels altres membres del club. No se sap com podria funcionar això. Hem de visualitzar les coses, com es faria una reunió del Consell Europeu amb un que no fos reconegut. Això no és fàcil d'imaginar, però en canvi, quan es tracta d'acords amb tercers estats, això manifestament no juga el mateix paper, malgrat tota la literatura que s'està generant sobre aquest cas del Kosovo, que fa comprendre el contrari. Senyora presidenta, en conclusió, no tinc massa conclusió jo, perquè faig aquestes observacions i l'altre m'abstindré molt bé, com sempre acostumo a fer, de voler segrestar el paper dels únics que tenen legitimitat democràtica per fer les coses. De manera que volia agrair al participant llur paciència i llur atenció i res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Garzón. Ara faríem el torn dels grups i té la paraula en primer lloc la senyora Gemma Calvet en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyor Garzón. En primer lloc, per haver acceptat la proposta d'aquesta comissió a comparèixer i a contribuir a la reflexió entorn al dret a decidir i al procés en el que estem en aquest Parlament de Catalunya compromesos. I també pel to i per la qualitat, que no podia ser d'una altra manera, però em refereixo a la qualitat oberta des del punt de vista intel·lectual i d'anàlisi que vostè aquí ha portat en les seves reflexions. Aquest final de no tinc cap conclusió, jo crec que és el bon inici del seu plantejament i és sobre aquesta qüestió, diguem, aquesta possibilitat oberta que des del punt de vista de l'àmbit europeu se'ns ofereix com a escenari, on nosaltres li volem plantejar una sèrie de qüestions, reflexions, per veure si en el seu segon torn pot referir-se, si ho troba vostè pertinent, a elles. Ha estat molt clar pel que fa a la dimensió jurídica de la Unió Europea, actualment constituïda a través de tractats internacionals.
i amb aquesta màxima jurídica sabem que no hi ha un dret europeu específic, sinó que el que hi ha hagut són unes dinàmiques jurídiques que pengen de les institucions i dels tractats internacionals. També hi ha uns tribunals que vostè ha expressat clarament que, tot i que tenen una línia de continuïtat, moltes vegades han de sorprendre amb resolucions davant de les situacions que sorgeixen, que emergeixen. I per tant, aquesta perspectiva de limitació jurídica o d'estricta seguretat jurídica respecte de criteris jurídics preconcebuts, donem per suposat que no es pot establir, tot i que vostè ha fet un esment a les declaracions d'alguns responsables europeus cauteloses, prudents, algunes amb pronunciaments més polítics que jurídics, i que suposo que vostè les ha portat aquí com a europeista que és i com a punt de referència, però no tenen per què posar-se en valor més que aquest caràcter ampli des del punt de vista de la possibilitat jurídica que la Unió Europea pot oferir en un determinat moment a una possible constitució de Catalunya com a estat. L'altra qüestió que també li poso de manifest és que ens interessa especialment, i també vostè ho ha abordat molt clarament en la seva darrera publicació, crec que és la darrera, Ciutadania Europea i Democràcia, un molt bon llibre, on vostè fa èmfasi en aquest vincle dels drets de la ciutadania, és a dir, dels drets de cadascú dels ciutadans i ciutadanes europeus respecte a Europa. I per tant, quan vostè ha fet aquesta anàlisi del que representa a través del Tractat de Lisboa la discontinuïtat en la pertanyença a la Unió Europea, la pregunta que nosaltres li fem, els drets dels ciutadans també són discontinus o aquí hi ha un debat jurídic pertinent i segurament que s'haurà d'explorar per part dels organismes que els hi corresponguin al seu moment, potser els tribunals, entre una col·lisió normativa de drets subjectius i adquirits i reconeguts a la pròpia Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea basant-nos en el principi democràtic, que no tenen cabuda en un caràcter discontinu, sinó que per la seva naturalesa jurídica són permanents. Si aquests existeixen, si aquests drets existeixen, i em refereixo a drets fonamentals com el mateix de la participació política, per exemple, o la pertanyença a una minoria nacional, qüestions protegides de forma específica a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, doncs potser no és tan evident aquests parèntesis jurídics que alguns donen per suposat. Ho poden ser des del punt de vista de l'estatus de l'Estat, però poden mantenir-se els vincles jurídics de la ciutadania respecte a Europa. És a dir, els catalans i les catalanes mai deixarien de ser europeus. Mai deixarien de ser europeus. Aquesta és una afirmació jurídica que la formulo en forma de pregunta. Es podria defensar jurídicament? Entenc que vostè ha insinuat que podria defensar-se això. Ho ha insinuat, o com a mínim no ha tancat la porta a una interpretació jurídica extensible cap a aquesta tesi. L'altra qüestió respecte del que vostè ha dit que no està previst normalment, i és així, no està previst el fet d'una possible successió d'estats. Òbviament, quan la gent es casa, molt extraordinàriament es fan capitulacions matrimonials, no? És a dir, a l'escenari de secessió no es contempla de forma natural en l'estatus quo jurídic d'un estat, sigui quin sigui. Mai. Segurament tampoc ho presumirà Catalunya si esdevé un estat. Els processos es van construint de forma democràtica i de forma evolutiva perquè la realitat social canvia. I per tant, Europa, jo crec que com a exemple polític relativament recent, i acabo, presidenta, en la història, ha posat de manifest una capacitat altíssima de resposta política i jurídica amb unes grans dosis d'improvisació perquè la realitat canviant sorprèn els polítics, sorprèn a les institucions, sorprèn als juristes i sorprèn a tothom. Estem en temps molt ràpids i amb un pes important de la societat civil. Per tant, l'última pregunta que li faig. En el marc de la Unió Europea i en el darrer any que vostè ha publicat aquest llibre, l'any dels drets de la ciutadania, la Unió Europea es basa
clarament amb uns principis democràtics. I a més ha anat treballant i ha dinamitzat el principi de participació política de la ciutadania a través de les consultes. L'última pregunta que li faig es refereix a això. L'estat espanyol ha estat valorat com dels estats que menys consulta la ciutadania en la participació política. Per tant, vostè veu, i no el vull comprometre, però veu que es podria encabir perfectament des del punt de vista del dret a participació política. No entro en l'objecte de la consulta, sinó en el dret a participació política de la ciutadania catalana, una consulta sobre el seu futur estatus polític, en aquesta necessària consideració del dret material que contempla el dret a participar políticament en les decisions que després a nivell polític es puguin dialogar, es puguin negociar o es puguin implementar. Moltes gràcies i espero haver estat clara en les preguntes que li he fet. Doncs ara toca al senyor diputat Ferran Pedret del grup parlamentari socialista. Moltes gràcies, senyora presidenta, i moltes gràcies, senyor Garzón, per la seva compareixença avui aquí i per la claredat amb la que ha exposat aquesta perspectiva europea del debat públic que estem tenint a Catalunya al voltant del futur polític, de la institucionalització política que els catalans i les catalanes vulguin per a si mateixos. Li he de dir que s'agraeix moltíssim precisament això, és a dir, aquesta claredat, aquesta exposició que permet distingir aquests dos aspectes que ens comentava que distingia el jurista Joan Gottlieb, perquè s'ha vist al llarg de la seva intervenció. I a mi em sembla que el pitjor que podríem fer per correspondre a aquest to i a aquesta voluntat és veure en la seva intervenció cadascú el que ens hi agradaria llegir. I per tant, en aquest sentit, crec que vostè ha estat força clar i ha estat molt ponderat també, especialment quan ha dit que es pot pecar tant per excés com per defecte, d'optimisme o de pessimisme, com es vulgui veure. En qualsevol cas, jo crec que de la seva intervenció es pot concloure que, malgrat que no hi hagi una previsió expressa de què passa en el cas d'una secessió d'un territori que formi part d'un estat membre de la Unió Europea actualment, sí que hi ha tota una sèrie de criteris estrictament jurídics pels quals es pot guiar i pels quals es pot saber quin és el comportament esperable de les institucions de la Unió Europea, i d'altra banda també hi ha un bagatge de la pràctica material en les organitzacions internacionals d'una banda i després en aquesta altra organització de caràcter tan especial com és la Unió Europea. El que està clar és que la ciutadania catalana, abans de prendre qualsevol decisió, ha de poder tenir aquesta informació contrastada, evidentment, amb els que puguin tenir altres opinions o opinions matisades, però ha de poder disposar d'aquesta informació, i en aquest aspecte, que ningú se li amaga, que és un dels aspectes importants i rellevants, i així ho diuen totes les investigacions demoscòpiques, a l'hora de determinar si la gent està més disposada o menys a organitzar-se políticament d'una manera o d'una altra, doncs hi ha hagut en aquest aspecte molta mixtificació i sovint interessada. Sobre això no li demano que es pronunciï perquè vostè ha estat molt escrupolós amb la seva intervenció i no voldria comprometre'l. De fet, vostè ha manifestat al final que no feia l'exercici de fer unes conclusions concretes respecte al conjunt de l'exposició, en primer lloc per convicció de no usurpar altres funcions, però jo crec, i li dic així, que també ho ha fet per elegància, perquè és que del conjunt del que ha exposat està molt clar que no hi ha un automatisme en la incorporació d'una Catalunya hipotèticament independent a la Unió Europea, que no hi ha una continuïtat, i ho ha dit de manera molt clara. De fet, si el cito malament m'ho diu, perquè això de prendre notes, quan no es té el costum de ser secretari d'actes, doncs a vegades se li pot passar alguna paraula, però ha dit que no existeix una ciutadania europea amb existència independent de les normes de nacionalitat de cadascun dels estats membres, i això és ben bé així. És que la Unió Europea
li diu un federalista, per desgràcia, no és encara un estat, és una altra cosa. I per tant, la nacionalitat de cadascun dels estats membres és el que determina l'accés a la condició de ciutadà de la Unió Europea amb tots els drets que es puguin derivar d'això. I per tant, els catalans mai deixarien de ser europeus? És clar que no, des d'un punt de vista diguem, del llenguatge col·loquial i del fet d'on està ubicada geogràficament Catalunya i de la pertinença, diguem, cultural, històrica, etc. al continent europeu, però deixar de ser ciutadans europeus, almenys en una primera instància, almenys en un primer moment, sembla bastant clar que sí. I vostè ha parlat també, en aquesta segona vessant del que deia Gottlieb, dels pronòstics sobre què es pot esperar si s'emprenen determinades accions, ha parlat també de que efectivament hi ha la possibilitat de que s'arbitrin o es posin, diguem, s'edifiquin determinats processos accelerats o diguem-ne, o que busquin rebaixar algunes de les alguns dels requisits que hauria de complir Catalunya per poder reincorporar-se, però també ha fet tota la sèrie de consideracions que em semblen molt pertinents i que quan s'està parlant no només de drets, sinó també de política, de societat, d'economia, del que passa en un país, s'han de tenir en compte, que són aquestes variables respecte a l'actitud dels estats que pateixen la secessió, la forma en què aquesta secessió s'hagi produït, és a dir, si hi ha uns acords que permetin ordenar-la de manera més o menys civilitzada o si tot ha de ser font de conflicte, i jo crec que no està de més recordar que en el moment en què es produeix una successió d'estats hi ha una infinitat de matèries que s'han de negociar, de tot ordre, i que aduir això com un argument a tenir en compte no és en absolut incórrer en el discurs de la por, sinó presentar les coses com objectivament són. Hi ha una infinitat de matèries a negociar, s'hagi produït com s'hagi produït la secessió, però evidentment si s'ha produït en determinades formes més conflictives, doncs és més difícil que aquesta negociació arribi a un port en un termini raonable de temps, com s'ha produït jo crec en alguns casos relativament recents al continent europeu. Però, dit tot això, i no ho dic tant perquè això derivi de la seva intervenció, sinó perquè volem deixar-ne constància en cadascuna de les intervencions que fem com a socialistes en aquesta comissió, a nosaltres ens sembla que la discussió sobre si existeix o no un dret a la secessió basat en el principi de lliure determinació dels pobles en el cas català és una discussió apassionant i interessantíssima, però que no aporta, en aquest cas, una solució pràctica a curt termini, que discutir sobre l'existència o inexistència del dret a decidir com a un dret diferenciat per la seva naturalesa, efectes o abast del dret a l'autodeterminació, doncs tampoc ens acaba d'aportar una solució pràctica al curt termini, però que en canvi, com a socialistes catalans estem absolutament convençuts que no se'ns acudeix en una societat democràtica altra forma de resoldre la situació política que tenim al davant que no sigui atendre a la voluntat dels catalans i les catalanes respecte a llur organització política. Si aquesta voluntat s'ha expressat conforme a dret, amb totes les garanties democràtiques i de manera clara i inequívoca, s'haurà de tenir en compte i haurà de produir els efectes necessaris perquè aquesta voluntat sigui respectada i pugui concretar-se. I li reitero l'agraïment per la seva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, d'acord amb el doctor Garzón, hem quedat que ell respondria a les dues persones que han intervingut ara i després continuaria amb els altres tres. Doctor Garzón. Sí, si les senyores i senyors diputats estan d'acord, òbviament. Per mi és més fàcil, perquè si no hi ha moltes preguntes i al final és difícil recordar la primera. Pel que fa a les preguntes de la senyora Calvet, jo començaria, perquè em sembla que explica moltes coses, la primera frase que he dit, tenim tractats i no una Constitució. És el que hi ha. Podria ser diferent si hagués hagut una Constitució. Podria, no necessàriament, però podria. No puc explicar aquí, però hi ha juristes molt eminents que et diuen això hagués tingut unes potencialitats diferents. Però bueno, és inútil especular, perquè no la tenim. Tenim el que la jurisprudència del Tribunal de Justícia anomena un nou ordre jurídic de dret internacional. Nou, però de dret internacional,
Això és la sentència Costa-Enel, jurisprudència clàssica dels anys 60, i això és el que tenim. Jo, pel que fa a les manifestacions dels representants de les institucions, una cosa és que si s'està d'acord o no amb ella, això és una qüestió, i una altra cosa és tenir un enfocament una mica més fenomenològic, per dir-ho d'alguna manera, i dir, bueno, són positives? Doncs no ho són. Si la pista, vull dir, és la independència, doncs des d'aquesta pista no és que siguin molt favorables, perquè a més, òbviament, quan ja comença a veure opinions concordants, no d'uns sinó concordants, això vol dir que a algun puesto s'han produït aquestes reaccions. No és una reacció espontània després d'una mala nit d'un d'ells. I per tant, això em sembla significatiu i no ho hem de perdre de vista, de la mateixa manera que si fossin les contràries no les perdríem de vista. Això em sembla evident. Continuïtat dels drets de ciutadania. Jo, sincerament, penso, i ho vaig dir a un seminari posterior al que vostè ha assenyalat, que una cosa són, per començar, l'atribució i altra els atributs de la ciutadania europea. L'atribució, doncs l'atribució és el que ens diu el tractat, és que aquí no hi ha més, i recordaré una mica per què ho diu, a més a més. Aquí es diu, es crea una ciutadania de la Unió, és l'article 20, del Tractat de Funcionament. És ciutadà de la Unió qualsevol persona que tingui la nacionalitat d'un estat membre, la ciutadania de la Unió s'afegeix a la ciutadania nacional i no la substitueix. Punt. I després continua. Els ciutadans de la Unió són titulars dels drets i estan subjectes als deures establerts pels tractats. Tenen, entre altres, hi ha una enumeració. Aquí el que voldria dir és que sobre el punt que si no ets nacional d'un estat membre no és ciutadà europeu, no hi ha cap dubte, perquè hi ha un cas espectacular, que és aquest cas Rotman que he citat, de l'any 2010, no és que sigui massa vell, en el qual, què passava? Doncs hi havia un ciutadà austríac que havia adquirit d'una manera irregular la nacionalitat alemanya. Per què? Doncs perquè havia demanat la naturalització amagant que tenia processos penals oberts a Àustria. Això es descobreix i quan ja havia perdut la nacionalitat austríaca, perquè Àustria no es pot conservar si es guanya a Alemanya, li anulen l'Alemanya. I aleshores ell diu, no, aquí no ho poden anul·lar tot. Jo m'he de quedar amb l'una o l'altra perquè sóc ciutadà europeu i si no... I li van dir, no, senyor meu, no. Vostè és apàtrida. Aquesta és la conclusió del Tribunal de Justícia. Vostè és apàtrida. I això és molt significatiu, perquè els juristes que siguin aquí sabran que en el dret de la nacionalitat té horror a la patrídia. Però això no va fer tremolar la mà del Tribunal de Justícia. Vostè és apàtrida. Fàcil de comprendre. Per tant, aquí no hi ha moltes esperances. I a més és que hi ha l'origen de tot això. Hem de pensar que la ciutadania europea va començar com un compromís entre certs països, el govern espanyol de l'època, per exemple, que n'eren molt favorables, i d'altres, el cas de Dinamarca i del Regne Unit, que no ho eren. I el que tenim és un compromís. És una cosa una mica estranya, híbrida, perquè és un compromís. I una de les limitacions que té és aquesta, que s'ha anat subratllant una vegada i una altra vegada i una altra vegada que la ciutadania complementa la nacionalitat d'un estat membre i no la substitueix. Això s'ha dit amb escreix. Primer van ser declaracions annexes als tractats i finalment ha esdevingut el text mateix dels tractats. Per què? Doncs sobretot per pressió danesa, diguem-ho clarament. Per tant, aquí jo sincerament no estaria molt tranquil si hagués de defensar la causa d'entitats o persones físiques o jurídiques davant del Tribunal de Justícia amb la tesi de la continuïtat. Jo això ho dic, si vol, com a professional, que els digui, quan ha arribat un moment al final del meu mandat que cada any l'escore d'èxits del Parlament Europeu el Tribunal de Justícia era de més del 90%, doncs penso que això demostra que no anava del tot desorientat respecte als meus pronòstics. I sincerament, basant-me en aquesta experiència, si vol molt practicona, però basant-me en això, li dic que estaria molt
poc confortable si hagués de defensar la tesi de continuïtat davant del Tribunal de Justícia. No tinc una demostració matemàtica, no es té mai quan es tracta d'un tribunal, òbviament. Democràcia i ciutadania, drets polítics, això penso que ho he contestat. De tota manera, pel que fa al contingut dels drets polítics, si a algú de vostès els interessa, tinc una altra publicació. Una altra publicació a la revista de l'Acadèmia de Dret Europeu de Treveris, a Alemanya, en ocasió del 25 aniversari, penso, de l'Acadèmia. Van fer tot un seminari sobre la ciutadania europea i jo em va tocar desenvolupar els drets polítics, ho trobaran recollit a la revista de l'Acadèmia, està publicat. Bé, pel que fa a la possibilitat d'improvisació, estic completament d'acord amb vostè. El que passa, li dic sincerament, és que no pensem que el dret europeu és tan elàstic com altres drets demostren ser-ho en funció del moment, de les circumstàncies i de la composició de les seves jurisdiccions més altes. No és el cas. A Europa no és el cas. I el temple de la llei està ben guardat i sempre que respectem això podem ser ultraimaginatius i s'ha estat. Però no pensem que ens en sortirem perquè no respecten els tractats perquè això no funciona d'aquesta manera. Bé, per tant, hi ha possibilitats imaginatives, sí, moltes. Jo no vull fer volar coloms perquè això dependria d'unes circumstàncies que no són les actuals i ja es veuria. Però sempre pensem que l'article de l'admissió dels nous estats membres està allà i no es podrà curtcircuitar, excepte si canviem el tractat. Per això dic als joves juristes, mai no diguis mai, pots canviar el tractat, sí, però quines són les perspectives polítiques per canviar els tractats de la Unió sobre aquest extrem? Penso que això ja és posar-nos en un terreny altament prospectiu i imaginatiu. Seria coherent fer-ho? Sí, jo personalment penso que sí, però això no vol dir que hi hagi voluntat política de fer-ho, això és tota una altra història. Bé, pel que fa a les qüestions del senyor Pedret, n'hi ha que no, amb el seu permís no el contestaré perquè penso que no em pertany de fer-ho. La pregunta és si hi ha automatisme o no hi ha automatisme, penso que ja ho he contestat, efectivament no hi ha automatisme. I en aquest sentit diré una altra cosa, si se'm permet. Aquesta pràctica de les Nacions Unides és una pràctica que va ser iniciada després d'una reflexió jurídica. Va ser una reflexió feta a la 6a comissió, que és la Comissió d'Afers Jurídics de l'Assemblea General, la que va portar aquesta conclusió. Això no vol dir que la 6a comissió no és un tribunal de justícia ni és un jurisconsult, òbviament. Està composada per representants dels governs dels estats membres. Però vaja, no va ser la primera comissió política, entenem-nos. No, això va ser una solució que van inspirar la banda jurídica, si puc parlar així, de l'Assemblea General de les Nacions Unides, la comissió competent per les qüestions jurídiques. I és potser per això, també, que després ha anat sent seguida. Pensin que el cas de l'Índia i el Pakistan no era gens senzill en termes polítics. Tenien dos estats que un d'ells, per raons per equilibrar la qüestió de Bielorússia i d'Ucrània i la Unió Soviètica se li havia permès estar, que era l'Índia, que no era, malgrat el fet que, igual que Bielorússia i Ucrània, no eren de fet estats sobirans, i l'altre no, però políticament el que hi havia és que en el moment de la independència hi havia dos estats. I en aquestes circumstàncies, una mica límit, veiem-ho com és, aquesta és la solució que va semblar la bona. No veig fàcil que això canviï a curt terme, sincerament. Bé, l'article 20, em penso que ja l'he llegit, doncs sí, hi ha drets de ciutadania que s'addicionen als drets que tenen nacionals per ser-ho, però l'adquisició, pèrdua i recuperació de la ciutadania, no ens enganyem, depèn de tenir, perdre o recuperar la nacionalitat d'un estat membre. Pensin que aquí
aquí no hi ha massa marge, perquè qui diu drets diu obligacions d'altres. Aquí el que es tractaria, podem jugar hipòtesis si volem, és d'una empresa que reclama contra l'administració d'un altre estat membre perquè li està aplicant un arancell, per exemple. Aquest tipus de cosa. I aquí tu no pots imposar fàcilment obligacions als altres en virtut de pures operacions imaginatives. Has de tenir una base jurídica per a aquestes obligacions. Bé, sobre el tema que la successió d'estats necessita moltes negociacions i que poden dependre molt, doncs sí. Això sí que ho il·lustra el cas de Kosovo, de tota manera, que ho té certament molt més difícil que els estats que han sorgit els darrers anys, o no. Vull dir, les circumstàncies que es produeix una independència, efectivament, són molt importants per veure què passa després de la pel·lícula. Això em sembla indiscutible. Fins ara ha estat l'experiència històrica. Perdó, potser ha estat una mica llarg. Ara el senyor Jaume Bosch, en nom del grup d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Moltes gràcies senyor Garzón. En tot cas, jo m'afegeixo als agraïments dels diputats que m'han precedit perquè penso que és bo que en una comissió que és una comissió d'estudi tinguem visions des de la perspectiva jurídica i que defugim, i vostè jo crec que ho ha fet de forma absolutament clara, defugim dels que volen presentar que el procés que està vivint a Catalunya tot són flors i violes i que no hi ha dificultats, però també defugir una mica dels que ens volen condemnar, com ahir mateix el ministre d'Afers Exteriors, a que Catalunya estigui vagant per l'espai sideral durant segles i segles, segurament influenciat pels darrers Oscars, no sé. Però jo li volia plantejar una qüestió que, si la troba potser massa política i poc jurídica, ho entendré, però que és prèvia al debat que d'alguna manera estem tenint ara aquí sobre què passaria si Catalunya volgués esdevenir o esdevingués un estat independent, que és una qüestió prèvia, que és el tema del referèndum que volem celebrar a Catalunya el 9 de novembre. Abans vostè ha fet referència a opinions de polítics, que caldria potser parlar amb polítics. Jo recordo que parlant amb un eurodiputat del meu grup parlamentari, en Raül Romeva, ell sempre ens explica com ell el que nota quan parla del tema de Catalunya amb col·legues al Parlament Europeu és reticències i fins i tot normalment animadversió cap a que Catalunya pugui ser un estat independent, i és més, reconeixent que a més la Unió Europea està formada encara per estats, això fins i tot té una certa lògica, i en canvi el que no troba és reticències a que Catalunya pugui votar i que la seva ciutadania pugui opinar sobre com voldria que fos el seu futur polític. Jo, per tant, voldria plantejar aquesta qüestió prèvia, és a dir, abans de plantejar-nos possibilitats o no de que Catalunya pugui ser independent, hi ha un tema que tenim aquí plantejat, que és que Catalunya està reivindicant fer un referèndum, l'estat espanyol s'hi està oposant, i aquí, tot i que evidentment la resposta de la Unió Europea és que això és una qüestió interna que s'ha de resoldre dins dels límits de l'estat espanyol, també és veritat que, per exemple, ara que anem de cara a les eleccions europees, aquest tema serà un tema de debat. Fa unes quantes setmanes el senyor Graham Watson, que és el president del grup liberal europeu, es va pronunciar a favor de que Catalunya pugui fer la consulta. Ahir mateix, aquí a Barcelona, la senyora Ska Keller, que és la candidata a la Comissió Europea per part dels Verds alemanys, va donar també suport a que es pugui celebrar la consulta. Enfront d'això, tenim opinions, per exemple, molt radicals des de la banda de l'estat espanyol. Per exemple, la senyora Rosa Díez, fa pocs dies, presidenta del grup d'Unió Progrés i Democràcia, deia que no es podia permetre que el dia 9 de novembre hi hagués urnes en què la gent pogués votar a Catalunya. I des d'una perspectiva més intel·ligent, una persona prou coneguda, tot i que jo evidentment no comparteixo les seves opinions, que és el senyor Vidal Quadras, vicepresident encara del Parlament Europeu, va declarar que seria terrible la imatge que l'estat espanyol donaria a Europa si el 9 de novembre s'hagués d'impedir el que hi hagués urnes perquè la gent pogués votar. Jo crec que, per tant, jo li demanaria fins a quin punt no que l'estatus jurídic de la Unió Europea pugui obligar a l'estat espanyol a que hi hagi el referèndum, que això sé que no és possible, però vostè creu que l'opinió política i de la gent que està representant les institucions europees, més enllà de que sigui un tema intern de l'estat espanyol, pot entendre
que allò que serà possible a Escòcia no sigui possible a Catalunya independentment dels marcs jurídics diferents. Aquest és un tema previ a la qüestió de la independència. La segona qüestió que li volia plantejar és, el senyor Barroso, vostè ho ha citat, ha declarat que no seria ni fàcil ni ràpida una possible incorporació d'Escòcia o Catalunya a la Unió Europea. Clar, això m'ha fet pensar també que segurament abans del 1989, abans de la caiguda del mur, difícilment ningú hagués pogut atrevir-se a dir que la incorporació de l'antiga República Democràtica Alemanya via Alemanya a la Unió Europea seria fàcil o ràpida. És més, uns mesos abans segurament ningú s'hagués atrevit a predir que cauria el mur. Però en aquelles circumstàncies va primar el pragmatisme. És a dir, una sèrie de milions de persones que no tenien la ciutadania europea, per la via de la incorporació a Alemanya, van passar de la nit al dia a tenir la ciutadania europea. Jo crec que es va fer molt bé de fer-ho, però segurament perquè més enllà de que estigués o no previst, que segurament no ho estava de previst, va primar el pragmatisme de que davant d'una situació de fet era bo que no posar-hi pegues o poder interpretar d'una altra manera el tema de la ciutadania. I ho dic perquè abans la senyora Calvet suscitava un tema que vostè ha aclarit ara amb més profunditat, però que jo em continuo suscitant perquè tinc dubtes, no? Perquè, és a dir, si de cara als ciutadans de l'antiga República Democràtica Alemanya el pragmatisme va fer que guanyessin el dret de ciutadania europea de forma immediata, què porta a que actuals ciutadans de la Unió Europea puguin perdre aquest dret de forma immediata? I encara fins i tot una pregunta, és a dir, estem fent ara política ficció, però en el cas d'una possible independència segurament hi hauria ciutadans de Catalunya que optarien per mantenir, perquè la tenen, la nacionalitat espanyola. Això què passaria? Com podria afectar? Podria donar-se el cas que hi hagués ciutadans de Catalunya que tinguessin, per exemple, la doble nacionalitat amb Espanya i que llavors, en funció d'això, tinguessin o no la nacionalitat europea. I l'última qüestió que li volia plantejar és: vostè estaria d'acord amb una certa afirmació que faig jo, que deduint algunes de les coses que vostè ha dit, és que és evident que a la Unió Europea hi ha unes regles de joc, però que dependrà de com s'hagi fet el procés i de les circumstàncies del moment, que aquestes regles de joc s'aplicaran d'una o altra manera? Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Quim Arrufat de la candidatura de la Unitat Popular del grup mixt. Bé, doncs no reitero els agraïments que han fet la resta de diputats a l'exposició. Malauradament m'han hagut de perdre la primera part per la qüestió habitual de que els dimarts la CUP tenim roda de premsa a les 4 i ens passa, diguéssim, reiteradament que arribem tard a les exposicions d'aquesta comissió. Disculpes, doncs, davant mà. Nosaltres volíem fer esment a la part que he pogut escoltar i per tant sobre la que em veig amb cor d'emetre algunes de les preguntes, perquè és la primera intervenció que ve en aquesta comissió a parlar en concret de relacions internacionals i en concret de la Unió Europea i en concret de moltes coses que estem sentint per boca de portaveus de moltes institucions, siguin de l'Estat, siguin europees. La immensa majoria de les persones que intervenen tenen profundes vinculacions amb d'alguna manera la qüestió política que ara mateix enfronta la majoria social catalana amb l'Estat espanyol o amb la majoria política a l'Estat espanyol. Tenen vinculacions i per tant no són imparcials a l'hora de pronunciar-se, a l'hora de pronunciar-se molt negativament o molt positivament entorn a aquesta, per dir-ho d'alguna manera, aventura política i jurídica que s'inicia fent una cosa que cada vegada és menys corrent a la Unió Europea, que és obeir les majories democràtiques malgrat sembli que no puguin arribar gaire lluny, no? Obeir-les, posar-s'hi, diguéssim, al costat i acompanyar-les malgrat les dificultats jurídiques i polítiques que puguin tenir. I aquest és justament aquesta escassetat de casos com el nostre, que en aquest cas és nacional, però en podríem parlar de majories polítiques en favor de models econòmics o en favor de decisions X als quals el marc polític o l'entorn jurídic no els acompanyen, però escassegen molt i això ens fa tenir una sèrie de dubtes i de preguntes entorn a la Unió Europea, a Europa, a la seva reacció, al seu comportament i a què pot arribar a passar o què pot arribar a fer o a no fer la Unió Europea. Una Unió Europea que bàsicament ara es governa a partir d'un tractat que vostè sabrà que nosaltres no hem votat.
no? Vull dir que se'ns va posar en referèndum, després es va ventilar, se'n va fer el Tractat de Lisboa i nosaltres, diguéssim, ningú ens ha consultat democràticament si aquell Tractat de Lisboa ens interessa o no. Ho van acordar els estats en vistes que la democràcia no els hi funcionava i que se'ls hi girava en contra en determinats països. Per tant, amb unes garanties de base democràtica, diguéssim, d'entrada una mica fluixes pel que fa a la convicció. Nosaltres he apuntat unes quantes preguntes, que òbviament no espero que les respongui totes, però si en aquestes hi trobo alguna cosa interessant a dir, nosaltres ja ens sentirem com a respostos. Si la ciutadania europea, que ara n'hem discutit més abastament, dona drets en algun cas com a ciutadans o només en dona com a consumidors i administrats? És a dir, dona drets democràtics o només els dona com a reclamadors, consumidors i administrats? Europa respecta més l'entramat jurídic que té en comú, que ha aconseguit construir amb dificultats, amb passos endavant i endarrere els últims 50 anys, o en realitat, quan va de bo, és la realpolitik la que s'imposa en les negociacions, en els acords i en el rumb que pren Europa? Es pot prohibir en el marc de la Unió Europea de forma eterna, diguéssim, sense sine die, una consulta àmpliament sol·licitada, pel fet que sigui, és a dir, s'ho pot permetre, això Europa ho pot digerir o de forma eterna. En cas que la consulta finalment es fes d'una o altra forma, Europa podria restar, la Unió Europea podria restar impassible davant dels seus resultats, és a dir, li podria ser ben bé igual quina fos el resultat d'una consulta que se celebrés, amb més o menys garanties, diguéssim, processals a aquesta consulta, podria restar impassible, no reaccionar, no dir ni fu ni fa, i les més, diguéssim, cruels, que són una mica projeccions de futur que ja entenc que no es poden respondre. Jo entendrem que no en respongui ni la meitat, però Europa només reaccionarà si intervé un tercer, és a dir, si alguna altra potència es fica en el cas català, i per tant llavors tots seran preses i reaccionaràs, ho dic en el cas d'Ucraïna, ho dic en el cas... només reacciona en el cas de la guerra de Bòsnia, en el cas de Kosovo, en el cas... Europa només reacciona quan veu que té un problema i només reconeix que el té si intervé una altra potència estrangera i llavors es posen totes les alarmes. És incapaç de veure que dins de les seves fronteres passen coses i que té mecanismes democràtics i els pot tenir per solucionar-los. O dit d'una altra manera, el cas català és una oportunitat, diguéssim, per demostrar-ho. La Unió Europea, diguéssim, nosaltres li adjudiquem sempre un paper ara bastant d'imposició de decisions de mercats financers i d'espais no democràtics de poder sobre les seves poblacions a través dels estats i amb el beneplàcit d'aquests estats i fins i tot amb l'entusiasme d'aquests estats, però en tot cas un fort mecanisme d'imposició de decisions de voluntats als mercats financers sobre les seves poblacions. En el cas de Catalunya també decidiran els mercats financers, també serà, diguéssim, un moviment de por o de no por o de voluntat o no voluntat de mercats financers els que acabaran fent que es mogui el taulell polític i per tant s'habilitin els espais jurídics i legals suficients perquè sigui possible una solució democràtica al cas català. Gràcies. I per últim, el senyor Oriol Pujol en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió. Gràcies, senyora presidenta. Gràcies, doctor Garzón, i a tots els presents. Doctor Garzón, jo sí que vull reiterar l'agraïment de la seva presència en aquesta comissió d'estudi. Ho han dit altres grups, ho dic perquè a vegades sona un punt estrany, però nosaltres podem ser perfectament conscients del nostre nivell d'ignorància, fins a l'extrem d'haver de constituir una comissió d'estudi que ens ajudi a donar llum. Aquest és el sentit d'una comissió a la qual li voldria fer notar, i que no li passi per alt si et plau, qui hi ha i qui no hi ha en aquesta comissió d'estudi. Ja soc repetitiu i m'agradaria fer com un disc ratllat, perquè cada vegada ho dic, però és que és bastant sorprenent, i m'agradaria que d'això vostè en tot cas ho retingués, encara que només sigui visualment, que hi ha dos grups que reiteradament es neguen a assistir a aquesta comissió d'estudi estrictament, no? I per tant reiterar l'afirmació que han fet altra gent d'altres grups en el sentit de dir, escolti, mirin, ens agradarà més o menys el que ha dit vostè, ho podrem compartir més o menys, ens suposarà més o menys un gerro d'aigua freda, que deixi'm dir-li que en part així ho he interpretat en part jo, però no deixa de formar part de l'esperit amb el qual vam constituir aquesta comissió.
Una comissió, repeteixo, d'estudi, a la qual hi ha 2 grups que reiteradament es neguen a assistir-hi, senzillament perquè ens neguen el dret, i de la qual jo lamento, que m'he perdut a l'inici petit de la seva intervenció, però el meu company de grup, Antoni Font, em plantejava un esquema, jo crec que molt... Probablement és el que aventurava la no conclusió final que vostè feia, doctor Garzón. Diu, això és una gestió interna dels estats. Un estat secessionat, entre cometes, secessionat, no seria nou estat de la Unió Europea, com a segon punt, en mencionava 4. El tercer és això de seguir un procés clàssic d'un nou estat, per tant, amb tota la lentitud i tota la cosa feixuga que després ens ha detallat. I com a quart punt ens deia no seria ni fàcil ni seria ràpid. I si en aquest punt vostè deia no faig cap conclusió, deixi'm fer-la per vostè. Deixi'm fer-la per vostè, en tot cas jo com algú que aspira que això pugui ser. Vostè avui ens ha plantejat des del punt de vista jurídic una problemàtica grossa, que no hem de defugir, precisament, no l'hem de defugir. Ens ha plantejat un munt d'obstacles jurídics en relació a una aspiració que poc o molt tenim. Però deixi'm dir-li a favor seu una cosa que ha passat, que és la primera vegada que passa en aquesta comissió. És vostè, senyor doctor Garzón, el primer compareixent que admet, si vol de forma implícita, que la consulta es pot fer. Que fins ara, sorprenentment, ens hem trobat un grandíssim debat al voltant que això, alguns deien que sí, alguns deien que no, etc. Però vostè ja, per entendre'ns, com qui diu, ha passat pàgina ja d'això. Ja l'ha passat la pàgina, ja s'ha ubicat en un escenari. Tingueu en compte que jurídicament ens pot passar això, ens pot passar allò. Ho trobo francament molt interessant perquè sàpiga que, i per això torno al principi, sàpiga que continuen havent-hi 2 grups en aquesta cambra i una part de la població que neguen la major. Neguen que la consulta no es pot fer. Jo entenc que en aquest sentit vostè s'ha ubicat ja en un estat gairebé me diria post-consulta. Efectivament, això afectaria molt a la dinàmica prèvia, de com s'articula aquelles argumentacions més pros o més contres. Dit això, hi ha un factor que nosaltres hem intentat sempre fer prevaldre al voltant no només d'aquesta comissió, sinó tot el que des del govern i des de Convergència i Unió creiem que ha de predominar en tot el debat del procés de transició nacional, que és diàleg i legalitat. Diàleg i legalitat. No volem defugir ni el diàleg ni la legalitat. No la volem defugir. Ho dic perquè això pot fer trontollar alguns conceptes en els quals la legalitat ja està absolutament en contra. Però hi ha el diàleg també, el binomi. No volem defugir el binomi. Si no hi ha diàleg i no hi ha legalitat, tenim un problema. Però jo crec que no el té només Catalunya. I no el té només Espanya. I aquí hi ha la primera pregunta. Si no hi ha diàleg i no hi ha legalitat, pels motius que siguin, vostè creu que el problema només el té Catalunya o només el té Espanya? Ho dic perquè fa relativament poc teníem precisament una comissària, la vicepresidenta de la Comissió Europea, emplaçant-nos a que Espanya i Catalunya resolguin els seus problemes, entre cometes, els seus problemes. Un segon motiu és que vostè, lògicament, doctor Garzón, ho ha plantejat tot en la dinàmica molt jurídica, deia la pràctica normalment fa el dret, però la Unió Europea és poc elàstica. Em sembla que ara ha aprofitat per respondre a algú, diu és poc elàstica, i per tant a la Unió Europea això no passa. Bé, a la Unió Europea no passa, però si de repent, i vostè ha posat el cas de l'Índia, ho dic perquè clar, és que el desllorigador és si Espanya digués que sí, problema resolt, no? Si Espanya digués que sí, problema resolt. Llavors, clar, tot el concepte de la legalitat, els tractats, queden probablement constrenyits al fet que Espanya diu no. Espanya no fa diàleg, Espanya abandera una suposada legalitat constitucional, en alguns casos fins i tot, portada en la interpretació gairebé més perversa o més negativa, i ens ho nega. Però vostè ens ha posat algun exemple clar de fins a quin punt hi ha una feblesa jurídica que és la Índia va dir que sí, ja sé que no és el mateix cas, però va desaparèixer el problema. Hi ha un altre factor que m'interessa interpretar-lo. Catalunya i Escòcia representen quelcom que trenca la jurisprudència i trenca el que s'ha fet fins ara. I fins a quin punt aquí, malgrat la pràctica no fa el dret, la Unió Europea es va haver d'inventar alguna cosa arran de la crisi que estem vivint, per exemple, amb les entitats financeres? Hi havia jurisprudència per crear la Unió Bancària?
Hi ha jurisprudència per actuar com se li emplaça urgentment a actuar a la Unió Europea en temes d'immigració? N'hi ha? Hi ha jurisprudència per actuar amb una harmonització fiscal que avui encara és inexistent al marc de la Unió Europea? Hi ha jurisprudència? No. Hi ha la necessitat. Jo crec que el que és una mica trencador en aquest sentit, fins i tot jurídicament, és que hi ha algú que planteja quelcom que fins ara no s'havia plantejat. Escòcia probablement primer, Catalunya just al darrere. Jo crec que vostè, no sé si indirectament, insinuava alguna cosa, i perdoni'm, l'interpreto i no ho sé del cert, però deia, hi ha algun element específic que permeti arribar a una solució a mida? I jo m'atreviria a dir, amb la voluntat de continuar sent Europa, perquè som Europa, és que el problema és que si no ho fossis, perquè ho ets. I ahir hi havia una intervenció d'un conseller del govern que deia, escolta, és que no és formar part de la Unió Europea, és que som Europa. Llavors, no hi ha realment cap element específic que ens permeti arribar a una solució a mida? Jo interpreto que la resposta hauria de ser sí, amb totes les dificultats, etc. Però la resposta hauria de ser sí com altres respostes hem anat trobant. Perdoni'm, que m'allargo. Intento acabar... Jo crec que algú li ha mencionat, perquè vostè en la pràctica parlava allò de les negociacions llargues i ens ha explicat el cas d'Espanya amb el condicionant de Grècia i la influència francesa, el cas dels austríacs, suecs, finlandesos, el cas després dels Polònia, Txèquia, etc. Però jo crec que realment en Bosch li plantejava, doctor Garzón, el cas de la República Democràtica Alemanya, o a l'inrevés li plantejo un jo. Si l'Espanya de Franco no podia entrar, què és el que justificaria que Catalunya no podria entrar? L'Espanya de Franco no podia entrar ni tan sols en la dinàmica d'un tractat d'associació, perquè formava part d'un règim polític que no només era anacrònic, sinó que trencava l'arrel profunda democràtica dels membres de la Unió Europea. La pregunta és, amb quin argument la Unió Europea ens aplicarà el mateix règim que va aplicar Franco? Ens el podran aplicar? No sé si és molt legal, tot el que li dic. Disculpi'm. Jo, si em permet, ho dic perquè vostè no feia una conclusió, però deixi'm que l'interpreti. Vostè ens ve a dir no furgueu la vida al dret, perquè us estavellareu. L'he interpretat així. Repeteixo, hi ha una cosa que m'alegra molt de la seva compareixença, que no dona, i que és una pregunta que normalment faig i avui li estalvio, que és quina opinió té vostè de les 5 vies que ens ha plantejat el Consell de la Transició Nacional. Bé, el Parlament va decidir, potser aquí anem ja una mica descompassats, però vostè, inclús en la seva intervenció, dona per fet que això es deu poder fer en el marc de Catalunya. Per tant, no sé si en aquest sentit estic abusant fins i tot de la seva interpretació, perquè potser ara em dirà just el contrari, però m'alegra que vostè ens hagi plantejat ja a l'endemà. I en l'endemà només la conclusió que m'agradaria poder-li treure és jurídicament ho teniu complicat, però ni hi ha jurisprudència ni en el fons la llei és del tot inamovible, com no ho ha estat altres vegades, com per no permetre que algú que és a Europa pugui continuar formant part d'aquest projecte col·lectiu. Doncs, doctor Garzón, li toca respondre. Amb molt de gust, presidenta. Amb molt de gust perquè, més, una altra cosa agradable del país és que aquí certament hi ha interpretacions del meu pensament que jo personalment no faria meves, però puc dir-ho, perquè jo he estat en moltes reunions del Parlament Europeu on s'han tret conclusions fins i tot contràries al que jo havia dit. Me'n recordo que un cop fins i tot va coincidir que hi havia el príncep d'Astúries present a una reunió del president dels grups polítics del Parlament Europeu i allà es va dir aquí farem el que ha dit el servei jurídic i aleshores va explicar el que es faria i era exactament el contrari del que jo havia dit en el meu paper. No ho havia dit allí públicament, però el paper que tothom tenia és el que es deia. I aquí no, certament, no se'n podia acudir demanar la paraula per fer precisions i en canvi aquí puc
puc contestar i això pot ser clarificador per tothom. En primer lloc, la qüestió referèndum o independència. Això pot ser diferent, efectivament, excepte, clar, si el referèndum té exclusivament com pregunta la independència, perquè aleshores la distinció és més teòrica que pràctica, diria jo. Però a nivell dels grans principis, una cosa és fer un referèndum, l'altra cosa és la integritat territorial. Sí, però com de tota manera el referèndum no és sobre el conreu de les violes, sinó que és sobre el què és, oi? Aleshores jo no veig, sincerament, com es pot eliminar aquest article 4 que he llegit dels contralímits de la integritat territorial, que per alguna cosa es va fer, perquè recordem els anys que tot es va fer, recordem que al començaments del segle XXI, no cal que els digui qui governava Espanya en aquells moments, i en fi, aquí podríem també explorar els treballs preparatoris que van portar aquest article 4, però la intencionalitat em sembla bastant evident amb la qual es va afegir, perquè això no havia existit mai als tractats de la Unió. És una limitació nova i és una limitació forta, perquè això és la primera vegada que es diu, bueno, vostè que té competències transferides pels estats membres i que tradicionalment ha pogut utilitzar de manera bastant dinàmica, al tanto, aquí li posem uns frens, sobre això hi ha el fre. No podem fer com si això no existís. Ho tenim al tractat amb molta intenció. Ara, que d'això, el que vostè diu té una part de veritat clara. Semblaria normal a nivell de la Unió Europea que no es deixi fer de cap manera un referèndum. Doncs ja hi ha les manifestacions que vostè mateix ha esmentat i d'altres. Vull dir, és evident que hi ha personalitats polítiques a les quals els semblaria normal que hi hagués un referèndum. Minoritàries, però n'hi ha. Ho dic perquè jo no he sentit mai ningú del Partit Popular Europeu, per posar un exemple, que fes aquest tipus de manifestacions, visca el referèndum de Catalunya. Jo vostès no ho sé, però jo fins ara ningú. No parlo dels espanyols, parlo de tot el club. Però bé, vull dir, aquí, per tant, hi ha molts, segurament que els semblaria normal, i d'altres que defensaran aferrissadament que això és molt normal. Però això surja una mica del meu camp. L'exemple de la RDA, permeti'm que li digui que és un exemple interessant, però ja he dit que era complicada aquesta matèria de successió d'estats al començament i efectivament les solucions no són idèntiques segons el tipus de situació. I per això jo he dit escissió tota l'estona, perquè si hagués dit desintegració o si hagués dit fusió, aquí hi ha altres normes i altres pràctiques. I en el cas de la fusió, efectivament, la solució és diferent. Però voldria recordar que, de tota manera, això no va ser ni molt menys automàtic. D'automatisme no n'hi va haver cap. Aquí es va haver, primer de tot, de fer uns tractats amb els estats que ocupaven encara militarment parts d'Alemanya. Tot això va ser necessari per l'operació de la reunificació. Aquests acords no van ser insignificants. Jo no sé si vostès ho saben, però sobre les conseqüències dels decrets Beneš, fets pel president txec Beneš, sobre béns i ciutadans alemanys, el Tribunal Constitucional alemany ha hagut de dir que aquestes conseqüències molt greus queden excloses de la jurisdicció dels tribunals alemanys ad vitam aeternam, en virtut d'aquests acords. I que això ha continuat al Tribunal Constitucional alemany, era indispensable perquè Alemanya pogués recuperar la plena sobirania. És la frase textual del Tribunal Constitucional. Per tant, aquí estàvem en una situació estranya en la qual no hi havia plena sobirania. El Tribunal Constitucional alemany ho ha dit, no sóc jo qui ho diu, molt excepcional des d'aquest punt de vista, i a més un cas de fusió. I es va haver de fer això i es van fer moltes altres coses. Unes que són conegudes i altres no tant, però pensi que aquí hi va haver un acord sobre, per exemple, els escons al Parlament Europeu que havia de tenir Alemanya després d'aquesta fusió, es va haver de fer i no va ser fàcil, perquè el primer ministre francès de l'època ho va vendre car.
tot això, quan juguem amb governs al mig, no és necessàriament molt ràpid ni senzill, i no ho va ser. Per això, però sobretot el que m'interessa destacar és que és un altre cas, La conservació de la societat espanyola per part dels ciutadans de Catalunya. Aquí jo tinc col·legues a la universitat de dret internacional privat que estarien potser més al cas, però ja els hi puc dir bàsicament el que hi ha. La nacionalitat en aquests moments depèn de cada estat. I és perfectament possible, per exemple, que ara hi hagi gent a Crimea que tingui una doble nacionalitat russa i d'Ucraïna, i això pot passar perquè, senzillament, si Ucraïna els conserva i els russos els hi donen, doncs en tindran dos. Això per suposat. Ara, el que no es pot dir, i ho dic perquè sé que s'ha dit i fins i tot escrit, és que si hi hagués una secessió, tots els catalans conservarien la nacionalitat espanyola. Això és una ingenuïtat que mata, perquè no ha passat mai a la pràctica internacional. Això no depèn del dret civil, depèn del fet mateix de la secessió. Ara, ja dic, això dependria del joc dels drets nacionals. Si l'estat espanyol en aquesta hipòtesi volgués que tothom conservi la nacionalitat, es pot fer de tot. Quan hi va haver la independència de Hong Kong, els britànics van ser molt avars i no van conservar la nacionalitat pràcticament de ningú. I en canvi, quan els portuguesos van veure que Macau aniria a caure a mans de la Xina, van donar passaport a tothom que ho va demanar. Això cadascú fa exactament el que li sembla. Bé, el que les regles de joc poden dependre de les circumstàncies, això ja li dic directament que no. Les solucions depenen de les circumstàncies, però sempre i quan respecti les regles de joc. No ho canviem, no pensem que és un chewing gum molt elàstic i que podem fer figuretes com vulguem. No és així el dret europeu, no ho és. A nosaltres culturalment ens costa més acceptar això que d'altres. Jo ho he viscut a les institucions europees, però t'hi has de fer. Aquí el senyor Rufat ha dit una cosa que m'ha interessat, tractats que nosaltres no hem votat, és fora de tema, però és veritat que no l'hem votat, estic completament d'acord amb ell. No es veu per què aquí el pes dels que diuen que no ha de ser decisiu i els que diuen que sí no val res, que és el que va passar amb el Tractat Constitucional. Això és un dels il·logismes de la construcció europea en l'estat, és il·lògic, però és el que es produeix. Dit això, jo no ho sé, i això és un altre tema, si sempre és molt bona qüestió la de sotmetre coses a referèndum. Això és un altre debat. La República Txeca i la República Eslovaca no van fer cap referèndum per separar-se. No es va fer. I dubto molt que hi hagués una disposició explícita a la Constitució txecoslovaca que contemplés la scissió. Potser sí, però ningú no em va l'explicar. Ningú no ha dit en aquest debat que hi ha no compareu amb Txecoslovàquia perquè allí hi havia una disposició, ningú no ho ha dit, oi que no? De manera que això... I jo, en canvi, recordo els vots de la Llei Orgànica de l'Estado i altres vots, això encara me'n recordo. O sigui que jo tinc una altra concepció de la puresa i beneficis del mètode referendari. Això ens portaria molt lluny, perquè he tingut unes altres vivències. Ciutadans o només consideren, per això no ho contestaré, evidentment, la consulta seria indiferent a Europa un cop més. A la Unió Europea com a tal no veig com es podria pronunciar sobre aquesta qüestió. Ara això no vol dir que el Parlament Europeu, si vol, tregui una resolució demà. Qui li pot privar? Tot pot passar. Això no té res a veure. El Parlament Europeu és també una cambra d'expressió de l'opinió pública europea i si trobes un grup polític que posi sobre la taula un projecte de resolució, potser el faràs votar. Això és completament independent. Però el que hem de recordar sempre és que estem en un sistema, això no ho he dit abans per no fer una cosa massa feixuga des del punt de vista jurídic, però la Unió Europea és un sistema de competències d'atribució. Té les que estan atribuïdes i en aquest sentit
per si encara no ens havíem assabentat, l'article que he citat abans, l'article 4 del Tractat d'Unió, comença de la segona manera. D'acord amb l'article 5, qualsevol competència que els tractats no atribueixin a la Unió correspon als estats membres. Això no es deia abans, s'ha afegit ara perquè sigui més clar. Per tant, aquí la pregunta no és, com em feien de vegades les meves autoritats com el Parlament Europeu, escolti, si això no està prohibit, doncs estarà permès. Per què demà, em deien en aquell moment, no establim un sou pels diputats de la Cambra? Semblava molt raonable, no? Per què deixem que cadascú cobri el que li dona el Parlament? Per què no un sou? Perquè vostè no té competència per fer-ho, és clar, no la té. Hi ha una cosa que es diu l'acte electoral, que li dona competències per fer unes coses i no altres, i per això no la té. I no s'ha pogut fer un sou pels diputats fins al moment que no es va reformar el tractat, es va posar una base jurídica per fer l'Estatut dels diputats i a partir d'aquí, sí senyor, ara ja està. Per tant, això també, no sé si no contesta una mica, un dels punts que m'ha fet el senyor Pujol, Unió Bancària, Migració i Experiència, no, però s'ha anat fent legislació, no, pragmatisme, no, hi ha legislació. Hi ha hagut legislació i en moments molt delicats des del punt de vista jurídic i amb dificultats grans en el cas que els britànics no han volgut posar-se d'acord, però tot això s'aguanta, hi ha legislació i hi ha acords. Jo, per la resta, volia aclarir, perquè el senyor Pujol ha arribat una mica tard, que quan he parlat d'aquests punts que he esmentat, parlava dels punts que han manifestat representants de les institucions. Aquí no era una part d'opinions personals en absolut. Respecte a la cosa que jo ja dono per acceptada la consulta, a mi em sap molt de greu de decebre, però li diré, jo sobre aquest tema soc agnòstic en tant que, diguem-ho així, especialista en la Unió Europea, perquè el DTV és agnòstic en aquesta matèria, per tant, no puc tenir personalment una altra actitud. No és que salti el capítol següent, no, és que sobre el capítol següent, parlant sobre base d'hipòtesi, puc parlar, perquè hi ha coses, però en canvi sobre el punt concret de la consulta no tinc res, per tant, no puc més que ser agnòstic. Sobre la qüestió, perdoni, bueno, jo el que també li diria és que si Espanya digués que sí, el problema es resol o no, perquè aquí sembla que de vegades que Espanya sigui un demiurg que tingui la clau de la solució de tot. No, perquè això facilitaria certament les coses, no hi ha dubte, però pensar que els altres, quan es poguessin a taula, estarien d'acord sense demanar res, és que no és corrent això a la Unió Europea. Quan es posen a taula tenen el costum de demanar coses. Regals absoluts no són corrents, no estan en la tradició de la Unió Europea tal com jo la conec. Per tant, això podria ser de tota manera més complicat, el qual no vol dir que fos necessàriament molt complex. Un cop més em remeteixo que això depèn de tot un seguit de circumstàncies i jo també sempre dic que una cosa és ser jurista i fer pronòstic, una altra cosa és ser profeta. Això és molt més arriscat i certament jo no ho faré. Bueno, no sé, per acabar, si s'és estat democràtic s'ha de poder entrar. La Unió Europea té certament vocació a aplegar tots els estats democràtics d'Europa. L'objectiu sempre ha estat una unió cada cop més estreta dels pobles d'Europa, no només dels pobles que en aquell moment formaven part de la Comunitat Europea o la Unió Europea. Això és el gran projecte, òbviament. Però això per si mateix no t'obre portes. Un exemple que li donaré. El Regne Unit sempre s'ha considerat un estat
democràtic. Quants anys va fer esperar el general de Gaulle al Regne Unit abans de deixar l'entrar a la comunitat? Tenir la credencial democràtica et legitima per presentar la candidatura. Sí, però no necessàriament obre la porta. Això depèn dels objectius i dels interessos dels altres, veiem-ho clarament. Molt bé, no tinc res més a dir, presidenta, m'excuso si he estat una mica